Dissabte passat, l'agrupació de coral de Cardedeu va actuar a la Tèxtil Rack. El director va explicar que volia provar l'acústica de la Tèxtil Rack per a veure si podrien celebrar més concerts en aquesta sala, ja que una coral necessita una sala amb unes determinades característiques acústiques, essencials per dur a terme un concert digne. En el concert, la coral va sorprendre el públic amb una parella de ballarins que van sortir a ballar diverses cançons. En finalitzar el concert, el director va rebre un premi pels seus 20 anys a la coral. Seguidament se'ls va donar un petit obsequi com a record a dues persones que deixaven la coral. Finalment, públic i coral van fer un petit refrigeri amb refrescos i cava i uns aperitius.